a tots. La veritat que és un plaer estar dins del monestir de Santa Maria de la Valldigna, que és un lloc emblemàtic. Estic molt emocionat avui perquè és un dia especial, estic molt arropat de la meva terreta, de la meva gent, de la meva família. Misteris de la Valldigna és un llibre que ha d'estar present amb la lectura obligatòria, perquè són 264 pàgines i que es pugui llegir en aquesta fluidesa, en aquesta rapidesa i que enganxi gràcies a la seva acció, gràcies als seus misteris, enigmes i llegendes que té la novel·la i gràcies a que transcorre en aquest paratge natural tan emblemàtic com és la Valldigna, a mi és una de les coses que em sent molt orgullós d'aquesta terreta. Sent molt la meva terreta a la Valldigna, lògicament el meu poble sempre he venit a la Valldigna, però he estat als 4 pobles, com si foren els 4 pobles, foren meus. Des de fora tenim aquesta recança de la Valldigna i jo crec que per això aquest sentiment està plasmat en aquesta novel·la que jo espero que us agradi a tots, perquè ja dic que és una novel·la feta amb el cor. És una novel·la que el que pretén és que donar-la a conèixer a tot el món, que tot el món conegui la Valldigna, perquè la Valldigna és una terra espectacular. Té uns llocs emblemàtics meravellosos, té cultura, té tradició, turisme, gastronomia. Anem a aprofitar tot el que tenim en aquesta terra i donar-la a conèixer a la resta del món perquè paga la pena. I un aplaudiment per tots vosaltres que formeu part d'aquesta novel·la. És un llibre que a mi m'ha enganxat moltíssim. Misteris de la Valldigna té molta riquesa lingüística. Fa que present, passat i futur de la Valldigna estiguin tots junts. N'hi ha codis QR, que és un programa, una aplicació del mòbil, i el transporta directament a veure la Vall de la Doncella, a veure el monestir de la Valldigna i a veure tots els llocs emblemàtics que trata el tema. Per tant, penso com a docent que com a lectura obligatòria en segon cicle de l'ESO i batxillerat estaria molt bé. Estem intentant arribar a aquest acord amb molts col·legis, però jo voldria també que en els col·legis públics es posaran davant en els instituts, per supost. Enhorabona, Sergi, però molt enhorabona perquè disfrutar com disfrutes tu d'escriure de la teva terra, donar-te a conèixer per tot arreu, com ho fas tu, n'hi ha molt poca gent que ho faci. I jo la veritat és que tu les darreres temes que hi ha de Pairó, però a Benifairó has vingut el mínim, perquè has estudiat sempre fora, després has viscut fora, però sempre la teva terra va davant de tot. La prova de res, a part que escrius Misteris de la Valldigna, el primer concurs d'horror de la Valldigna l'heu promocionat vosaltres, Misteris de la Valldigna és fidelitat entre Sergi i la seva terreta. Així que quan ja has aconseguit el que volies, eres un escriptor de categoria internacional i de molta categoria. Es un proyecto muy bonito, una implicació que sí que és de veres que li vaig dir a Sergi i sempre feia, quan ens jubile acabaré el llibre. No. El llibre se dedicava a l'altre, però sobre mal no estarem. La Valldigna, com ell ha dit, són cultura, tradicions, sentiments. Tenim a NUC, un grup musical de la terreta, de Gandia, de Daimús, de Benifairó de la Valldigna. Per favor, si esteu allà amagats, pugeu i mos delecteu amb la vostra música perquè tenim una música que s'ha d'escoltar. Música de la terreta i feta al cor. Ilusión, tú y yo, los dos esquecen la edad.